passem la paraula al grup socialista. Intervé la senyora Marta Moreta. Gràcies, presidenta. Síndic. Tots sabem què és el top manta, no ens calen masses explicacions per explicar precisament aquest fenomen. Si és cert que els últims anys ha estat a l'ull de l'huracà, perquè tots recordaran la mort d'un home a Salou el passat mes d'agost del 2015. És un tema que no tenim resolt. La venda irregular té implicacions de molts tipus, socials, econòmiques, administratives, i les respostes que se n'haurien de generar depenen de les diverses administracions públiques implicades. Tant en el comerç com en la via pública, de les llicències municipals, de la venda no sedentària, els efectes tributaris, la normativa de consum, les actuacions dels serveis socials envers els venedors o la incidència econòmica en el comerç local. De tota aquesta venda irregular, un punt i a part és la ciutat de Barcelona, que ho comenta l'informe. Per què? Perquè per les seves característiques té una gran afluència turística i no només en èpoques d'estiu, sinó durant tot l'any. I per tant, aquest és un tema a part, o és un municipi a part. L'aspecte més social és un dels punts que voldria posar més èmfasi, ja que els top manta, els venedors, són persones que sovint es troben en situació irregular, que es troben exposades amb els entramats mafiosos o xarxes de crim organitzat que es beneficien de la il·legalitat en què actuen. Són els últims de la cadena, els més febles, i és aquí on s'ha d'actuar, on no es pot permetre que el drama d'aquest fenomen només recaigui en els top mantes, els que sobreviuen als carrers, els que estan extorsionats, els que malviuen pels carrers i els pobles de les nostres ciutats. I hem de fer una crida perquè les administracions totes tinguin els recursos socials necessaris per atendre'ls i puguin viure en millors condicions i més dignes. Els productes falsificats representen un delicte contra la propietat industrial i intel·lectual, que a més és una via atractiva pel diner negre. El consum d'aquests productes no tenen cap mena de garantia i no permeten exigir cap dret ni fer cap reclamació, amb la qual cosa comporta riscos per la seguretat i la salut dels diversos consumidors. Les administracions públiques locals són les més afectades en aquest fenomen d'ocupació de l'espai públic, ja que generen molts problemes, tant legals com socials, ja que, per exemple, no disposen d'una llicència municipal necessària per l'ocupació temporal de la via pública. No hi ha recaptació de taxes municipals ni per descomptat recaptació en els aranzels duaners. A més dels problemes que generen amb els altres comerços i mercats ambulants del municipi. És a les zones de costa on al costat de les platges on les administracions locals acostumen a prohibir expressament la venda ambulant, tot i sancionar, saben que amb antelació que no acabaran cobrant les sancions imposades. Aquesta és la radiografia del que significa el comerç irregular a la via pública, però ens cal anar més a fons d'aquesta qüestió. Els autèntics presoners són els tops manta. La pressió policial no s'ha d'enfocar en els últims de la cadena, sinó en els primers. L'arrel del problema, els beneficiaris reals, són els beneficiaris reals que entren al país amb el material. Són les administracions locals les que han estat al peu del canó en aquesta lluita i les que han intentat buscar solucions, però el problema requereix mirar-se el tema de forma transversal, tant en l'àmbit del comerç, de la via pública, de la seguretat ciutadana, del civisme, de la informació, de la sensibilització ciutadana. Han estat els municipis els primers en organitzar-se i reunir-se, amb entitats socials, comercials i amb representants dels tops manta, fins i tot amb representants consulars de diferents països, com ja comenta el seu informe. La tasca de la policia local a les zones que concentren més activitat de top manta comporta actuar únicament sobre la darrera baula, com deia, de la cadena, i precisament el més feble, que són els venedors. Cal l'actuació d'altres administracions supramunicipals, amb altres eines jurídiques i amb altres mitjans materials i humans per arreglar aquest fenomen. És un treball transversal en què hi ha de participar un gran entramat d'actors, des de l'Agència Catalana de Consum o la Direcció General de Policia, que té un paper crucial per la detecció d'origen i els canals de distribució dels productes falsificats. Aquests s'han de poder coordinar amb l'autoritat portuària i també amb l'ajuda dels diversos municipis.
Les iniciatives que els ajuntaments i l'administració de la Generalitat i les entitats sectorials del comerç han dut a terme per visibilitzar les implicacions negatives dels top manta fins ara, creiem, no han estat gens satisfactòries i han demostrat ser escasses i insuficients per combatre el fenomen i amb implicacions socials i econòmiques. Des del grup parlamentari socialista creiem i coincidint amb l'informe del síndic que l'administració de la Generalitat i la de l'Estat s'han d'implicar més, fent actuacions policials de manera coordinada amb tot el territori. I per això voldria acabar fent-li un parell de preguntes molt concretes. L'informe diu que és essencial la coordinació amb altres cossos de policia, que es coordina mitjançant juntes locals de seguretat. Però voldria saber si aquestes meses de coordinació es porten a terme fora de la ciutat de Barcelona. No ho sé si és així o no, m'agradaria que ens ho pogués explicar. I també una certa crítica que no he sabut trobar en l'informe i és que em manca la informació referent als top mantes que es troben fora de Barcelona i de les zones turístiques de platja. Em vull referir sobretot a aquells top mantes que últimament apareixen en els mercats ambulants de diferents municipis de Catalunya i que d'aquests no se'n parla ni un gram en el seu informe. Gràcies. Gràcies, diputada.